Senyor Xavier Corbera. Bona tarda, alcaldessa, regidors, públic en general. Bé, el pla d'inversions representa aproximadament o gairebé 8 milions d'euros. És evident que ens agradaria que aquests 8 milions d'euros fossin més. De fet, l'esforç fiscal que fem els rubinencs i les rubinenques donaria per molt més, però malauradament la repercussió que després tenim és la que és. Dit això, certament fa anys que estem en una situació de que la manca d'inversions afecta a la nostra ciutat i afecta el dia a dia. Però també és cert que no només és aquests darrers anys, sinó que històricament la ciutat té grans reptes i alhora té grans oportunitats. Nosaltres des del primer moment hem defensat que tot allò que ens creiem que beneficia la ciutat, allà ens hi trobarem i allà ens trobaran, sigui el grup que sigui i sigui des del lloc que sigui. És igual, el que preval és el benefici de la ciutat. Per nosaltres, i així ens vam presentar en les eleccions i amb un programa electoral molt clar, molt definit i amb una sèrie de prioritats també molt clares. Una d'elles, i crec que per tothom és ben coneguda, és l'illa de Vianants, una illa de Vianants que portem lluitant, una lluita en aquest cas sonora i constant, des del 2008 i arribem, esperem que a la darrera etapa, el 2019, i la comencem en aquest pla d'inversions. Esquerra Republicana tenia a la seva portada del programa, per dir-ho explícitament, la illa de Vianants, en la segona plana tenia el parc de Can Oriol i de manera primordial també tenia els barris i la necessitat dels polígons industrials de la seva millora. Entenem que aquests aspectes d'alguna manera descriuen el que és l'essència de la ciutat. La ciutat és el nostre espai públic, que el pot gaudir tothom, dels barris, del centre. Jo visc en un barri, no visc al centre, però vull un centre de la ciutat realment transformador, un centre potent que faci que tota la gent que viu a Rubí vulgui quedar-se a Rubí, a passejar, a comprar, a conviure i no hagi d'anar a ciutats del nostre voltant. Vull una ciutat, i també ho posaven en el programa electoral, amb un parc digne, era una prioritat per nosaltres, que revertís en els nostres barris. Necessitem un aspecte important i bàsic, que és que som una ciutat industrial i els polígons industrials necessiten una aposta clara i decidida i hem, com no pot ser d'una altra manera, cuidar i estar atents als nostres barris. Aquests projectes cabdals, i sí, ho podem dir així, formaven part del nostre programa electoral de manera principal. Representen el 52,7% d'aquest pressupost. Nosaltres, en aquest cas, sí que hem tingut l'oportunitat de parlar-ne i molts d'aquests projectes són evidentment compartits, no només amb l'equip de govern, sinó molts de vostès també ho portaven als seus programes electorals, segurament no a la primera plana com nosaltres, respectable com no pot ser d'una altra manera. 52,7% d'aquest pla d'inversions donen resposta a totes aquestes coses que acabo d'anomenar. Després hi ha un restant, que són un 44,2%, que com vostès han dit també, compartim en projectes que segurament tots plegats més o menys els portaven, però que entenem que són positius per la ciutat. I hem parlat i hem posat alguns exemples, però també en podem posar uns altres. El projecte, per exemple, de la finca Font del Ferro. Aquest conjunt de dades, el 52,7%, que entenem que són una quantitat directament incorporada per la voluntat d'Esquerra, de l'equip de govern i de molts de vosaltres, de molts de vostès, són en benefici de la ciutat. I això és un tema que crec que ho hem de tenir tots clars, perquè les necessitats són múltiples. Evidentment, compartim moltes de les necessitats que diuen aquí sobre que avui s'han expressat o que s'estan expressant avui. És evident, ens falta la passera llargament reivindicada, que se treballarà en el POM. Per nosaltres potser hi ha una partida aquí de 240.000 euros que no compartim, que representen un 3%, d'acord? Compartim que potser no és una necessitat el carril bici entre el Pont de la Llana i la Serra de Cantallops. Nosaltres seria una prioritat la mobilitat interna en bicicleta per la trama urbana, d'acord? Representa el 3%. Però la resta del 90 i pico % dona resposta a aquelles necessitats que creiem que són prioritàries per la ciutat. I quan diem prioritàries vol dir que realment transformen la ciutat.
Transformar la ciutat vol dir posar per ordre allò que creiem que té més incidència. I des del nostre grup, allò que creiem que té més incidència, sense cap mena de dubte, i portem anys defensant-ho i portem anys lluitant per això, és l'illa de Vianants. A partir d'aquí, l'illa de Vianants ens permet irradiar i viure de manera activa i diferent a la nostra ciutat, juntament amb, com he dit abans anteriorment, el projecte Can Oriol, que la partida posa 1 milió d'euros al projecte Can Oriol, no especifica les quantitats de tot l'altre, que entenc que són exemples. Nosaltres, evidentment, ja ho hem comentat i hem parlat amb l'equip de govern, que l'important és el procés de participació i no concretar què ha d'haver-hi o què ha de deixar d'haver-hi, perquè que hi hagi un estany o no, em sembla que això no pertoca ara, sinó que el procés participatiu, a través d'uns criteris i a través del procés participatiu, doncs ens donarà la resposta que ens cal. Per tots aquests motius, el nostre grup ja vam anunciar al seu moment que votarem a favor d'aquest pla d'inversions. Gràcies. Passem a votació.